Que la Clara ens explicarà més endavant, encara no està preparada. Encara no està preparada per explicar. És una tonteria, però és que s'enfada molt el dia. No, jo no m'he enfadat, He ficat, en comptes del pàrquing de la platja, he posat la platja. Llavors... Això és la millor vida, nois. Tinc unes vistes, a més, increïbles. Que anem a una cala d'anunci d'Estrella d'Am. 8:40 del matí, A les 8, la idea era a les 8 estar sortint. Hem d'anar a buscar el bocata encara. Està tot una mica núvol, I nosaltres hem matinat per anar a la platja. Que vaig amb el banyador posat. Que bien, quina alegria. Quina alegria. El que s'ha de fer per contingut, macho. Creieu que és normal menjar-se un entrepà? Evidentment, l'agafes, comences per una banda, però també per l'altra? O sigui, això és normal? És que això, per mi, és el que menys m'agrada. I moments al principi ja s'acaba. Què faria el Plex? Día número 1, la vuelta al mundo en 80 días. Hoy nos vamos a Palamós, a la platja del Castell. L'únic que està tot núvol i la veritat que estic una mica preocupat perquè hem hagut de matinar molt. Bueno, matinar no, són les 9:22, però hem matinat bastant per ser diumenge. Fem uns bocatàs, hem comprat uns entrepans de fuet i a veure cap allà què trobem. Bueno, no ho volem dir molt alt. Mira, no direm res, de fet. Només mireu. Bueno, finalment hem arribat, Hem arribat al pàrquing de la platja del Castell, tot i que hem tingut un petit problema tècnic que la Clara ens explicarà més endavant. Encara no està preparada. Encara no està preparada per explicar. És una tonteria, però és que s'enfada molt el dia. No, jo no m'he enfadat, He ficat, en comptes del pàrquing de la platja, he posat la platja. Llavors, ens ha portat per un camí on no podia passar el cotxe. Bueno, perdona, ens hem començat a ficar per uns caminets que en principi estava asfaltat. Jo dic, això no em sona. Eren molt bonics. Hem vingut aquí 4 o 5 vegades, dic, a mi això no em sona. Però eren molt bonics. Però mira que bonic, hi ha un mas aquí, hi ha un camp, hi ha un no sé què. Mira que bonic. De sobte, el camp d'asfalt ha passat a ser un camp de sorra. I ja no era només un camp de sorra, sinó que hi havia una quantitat de plantes. Bueno, m'han fet un encerado dels baixos del cotxe, Sí, no van sonar les plantes. M'ha quedat el cotxe per sota, està tot net. Clar, hi ha hagut un moment on ja directament és que era un camí per bicis de muntanya. I diu la Clara, crec que potser no era per aquí, però si he ficat el Maps i li dic, has ficat el pàrquing o has ficat la platja? Diu, no, he ficat la platja, però és el mateix camí, no? Sembla que no ha vingut aquí mai, que al pàrquing, del pàrquing a la platja s'han de caminar uns 10 minuts per un camí que està perfecte, però bueno, suposo que això ella s'ha oblidat. Fica la teva punt de vista. No, i a més ja s'ha quedat en silenci, ja m'ha dit, me'n vull a casa. S'ha enfadat un muntó. No, un muntó no, una mica. M'he sentit molt malament. Jo sempre em fa el mateix, em confon de ruta. Perquè sempre li passa. No, m'ha passat 2 dies. Avui i un dia a Eivissa. Però un dia, com es diu? Mateu perro i mataperros me llamaron. Clar, és que aquí no es veurà el vídeo. Però estan a les fulles també. O sigui, hi ha un ocell allà, està perfectament camuflat amb l'arbre. Això és una cadernera. Jo crec que sí, no? Mira. Sí, pot ser. Que guapo. Hi ha moltes. Hi ha moltíssimes. Que guai. Tota la informació sobre ocells que trobeu en aquest canal procedeix de la Clara o en defecte del seu pare, Del meu pare. Ho sapigueu. A la meva és més justeta i més limitada, però bueno, algú m'ha quedat. Jo estic intentant aprendre perquè la veritat que em sembla molt interessant el món de les aus. I bueno, vaig aprenent, m'he fet una petita Pokédex i vull intentar aprendre els més típics. Va, el que prendràs una mica? Gràcies, hombre! Hem arribat, Platgeta del Castell, aquí del Xils. Sempre mola perquè hi ha com els barquitos al fons. Que xulo, no? Una caleta chiquita. Bonica. Volem anar allà a escalar Salguer. ¿Por qué todas? ¿Tenéis todas un barco? Yo jamás, no lo he tocado un barco, he estado en un puerto, pero no he tocado un barco con la mano. No m'importaria ser un d'aquests vaixells. Si algú ens vol convidar a un vaixell, estem disposats a anar-hi a passar el dia, fem una paellita, el que sigui. Sisplau, fiqueu als comentaris. Bueno, bastant xulo, no? És un espai protegit, hi ha algunes restes ibèriques aquí i està bastant protegit, és una zona bastant xula, la veritat. De la Costa Brava sembla que és la zona que està millor conservada, deien, no? I això que és per la Clara la cançó del mar de Manel. La definició exacta. Tu i jo hem sopat en bons restaurants, tu i jo hem ballat a la llum d'un fanal,
Tu i jo volàvem en un Ford Fiesta groc. Tu i jo hem cantat a la vora del foc. Tu i jo hem buscat coses similars. Tu i jo hem tingut el cap ple de pardals. Tu i jo dalt de la nòria, tu i jo i la nostra història, però tu i jo no ens hem banyat. Platja del Castell, xulíssima. Què et sembla? T'agrada aquesta? Superguai. L'únic que d'aquí se veu molt bé, però jo crec que es veu millor des d'allà, no? Sí. Mai al mar, al mar, al mar, al mar, al mar. Oh, que fresquita, molt millor ara. Estava cagada per la transició. No la trobava, hi ha hagut una cara de... M'ha costat trobar la cama. Si no veig sense les ulleres no veig una merda. Plantem les tovalloles, convido a un gelat, juguem a pelegrina. Estem de camí a la cala com és? Salguer? Salguer. Salguer. Hi ha unes casetes bastant xules, bueno, ara la veurem. A la cala del costat dormo una estona ara que bufa de mar. Així estirada se't veu espectacular. Llarga i blanqueta a la sorra llegint intrigues vaticans. Hem arribat. Era bastant curt el camí. On ens posem? Ah, Sílvia? Superbona. Molt dolceta. Un peu calcules com està l'aigua i tot està llest per tal que entrem. Això és la millor vida, nois. Tinc unes vistes, a més, increïbles. Estem treballant en millorar l'àudio, vale? Ja he rebut alguns comentaris de que l'àudio era una mica dolent, ho sé. De la Paula Ruiz, concretament. Paula, sobretot, però bueno, alguns comentaris. Estem treballant en millorar-ho, vale? Tenim igualment que estem començant i no disposem de tots els medis que ens agradaria, però escolto el vostre feedback, si us plau, deixeu qualsevol tipus de feedback, serà escoltat. I espero que d'aquí doncs, als següents vlogs veieu una milloria sobre el tema de l'àudio. Vaig a caçar crancs. Bueno, a caçar no, no. A ensenyar-los. Ai, que seca. Vigila la càmera. Hi ha aquí moltíssims crancs. A veure si us els puc ensenyar bé. I aquí hi ha un petitet. Mireu que petit. És que mira aquí. Moltíssims. Mira aquesta roca. Caurà. Mira, desitjo i espero que no, sincerament. Jo em faci mal de conduir ell. Jo vaig amb unes xancles que no s'han vist, però bueno. Hi ha un muntó i quan passo se'n van corrents. Que monos. S'amaguen, tenen por. Mai havia vist un cranc tan de prop. Aquesta no els molestaré. Vaig a buscar la jefa cap allà. Els crancs els agrada això. La roca. Creieu que puc escalar per aquí? Estàs gravant? Crac. Aconseguit. Aquí és on hem dinat supertranquils. La veritat que de locos. Super bé. Sembla la pel·lícula d'anunci, ha dit la Clara, d'anunci d'Estrella d'Am. Un clàssic. La veritat que sí, molt bé aquí. I ara han vingut uns piragüistes. A mi els del vaixell aquest no m'importaria ser. Però els del darrere. Els de quin darrere? Ah, els del vaixell gran. Aquesta lanchita no, jo vull anar. Però la lanchita tampoc està mal. No. Desde el primer momento en que te vi, supe que tú ibas a ser para mí. Muy buenos días, te propongo un plan. Soy impulsiva, pero... Tu m'has de dir què és el que més t'agrada de l'estiu. Què és el que més t'agrada de l'estiu? Ah, però, perdó, ara m'ho pregunta amb Estomi. Clar. Què és el que més t'agrada de l'estiu? Fer una migdiada a la ombra d'un pi. Cada dia un plat diferent amb la Clara. Ja està aquí.
Oh. Què és el que més vas gaudir de l'estiu passat? Els gelats de Menorca. Les postres sobre la platja. Qué bonito. A saltar, prefiero lanzarme al mar y a ver qué pasa, y a ver qué pasa, y a ver qué pasa. Porque algo pasa, creo que algo pasa cuando me pasa. Desde el primer momento en Home, que diu un te cormorant. vi, És com és que hi havia... supe que tú ibas a ser para mí. No tengo muchas ganas de pensar, ni disfrazarme, ni planificar.